ratet al nostre programa per a parlar de la nostra història, dels grans personatges, dels que no són tan coneguts, de les anècdotes, de les fites del nostre passat. Conèixer la història és el temps, estimar les nostres tradicions, i així nosaltres, Sílvia, som estimar lo nostre. Avui parlem, i arran d'este llibre que citem habitualment en el programa, perquè no és un anècdot, no, són 1001 curiositats de la nostra història. Anem a parlar de dos dones misterioses, al temps que dones lluitadores, dones molt contemporànies, si voldria uno dir-les així, encara que ja fa molts segles que van viure. I que formen part de la nostra història. Teresa Gil de Vidaurre i Maria de Castella són dos dones a les quals la història no les havia tingut molt en compte, però que es rebel·laren contra el seu destí i els seus poderosos homes. Anem a saber més de la seva història, les històries de la intrahistòria valenciana, que ens porta, com sempre, un expert i autor d'este meravellós llibre. Salva Raga, benvingut de nou. Moltes gràcies. Què passa, Salva? Com estàs? Benvingut. Parlem de dos dones, com estàvem dient, que foren valentes, no?, front al rebuig de la història i dels seus propis homes. Exacte. Teresa Gil de Vidaurre i Maria de Castilla no acceptaren el seu destí. No acceptaren el seu destí perquè, encara que a les dos tenen un ras comú, que és que se varen casar segurament en dos dels personatges més poderosos de tota la història de la Corona d'Aragó i, per tant, de la història de València, i elles varen ser rebutjades per els seus homes. Però elles, en contra d'acceptar el seu destí, varen fer algo que jo crec que ben mereix un record pràcticament 7 segles després de lo que va passar. I en el cas de Teresa Gil de Vidaurre, estem davant d'una persona que no va casar-se en Jaume I, perquè Jaume I va oblidar quina va ser la promesa de matrimoni que li va fer. Pues mireu quines dones, Teresa Gil de Vidaurre vinculada a Jaume I, i en el cas de Maria de Castella, ara després també parlarem d'ella, ni més ni menys que Alfons el Magnànim, que se n'anarà a terres de Nàpols a portar la coca valenciana i a inventar la pizza, entre altres coses, per allà, i se va oblidar de la seva Maria de Castella. Bueno, doncs comencem per Teresa Gil de Vidaurre, si te pareix, anem a desgranar un poquet. Així estem veient el sepulcre d'ella, dona de caràcter, dona de gran bellesa. El rei Jaume I es va enamorar d'ella, però conforme dius, Teresa es va desenganyar molt de les promeses incomplides del rei, perquè el rei en assumptes de dones, escolta, tenia el seu caràcter, este home. Tenim que pensar que a Jaume I la història li ha dit que era un home de fembres. Entonces, imaginem-se... Algunes pecadrius i altres no. Exacte. I, a més, Jaume I va ser no a sols conqueridor de territoris, sinó conqueridor d'afectes femenins. Entonces, Jaume I se trobem en ell en un personatge, a més, que no té res que veure en l'espanyol mitjà de l'època. 1,80 d'alçada, un personatge en rasgos vikingos, moño rubio. Això feia que jo pense que si a més això li afegíem que era l'home més poderós de la cristiandat, qualsevol suggerència seua cap a qualsevol dona tenia que ser immediatament acceptada en eufòria, per dir-ho d'alguna manera. Però el seu primer matrimoni, en Leonor de Castella, va ser un matrimoni de conveniència, en el primer dels intents de fusió de la corona d'Aragó i de la corona de Castella, i ell, quan mor Leonor de Castella, ell se casa en qui és el seu verdader amor, que és doña Violante d'Hongria. Estan casat en Violante d'Hongria, li fa una promesa de matrimoni a Teresa Gil de Vidaurre. Teresa Gil de Vidaurre és la filla d'un noble navarrès, ella té 14 anys, molt boniqueta, com ens diuen les cròniques, però tenim que esperar a la mort de Violante d'Hongria per a que tinguen una verdadera relació quasi matrimonial. I dic quasi matrimonial perquè quan Jaume I li insinua a Teresa que vol tindre relació amb ella, ella, sabent de quina peça de tela estava tallat el personatge, li va dir: «Usted accederá a mis favores, pero quiero que usted prometa delante de Dios que yo seré su mujer». I ell, que imagina que no estava res acostumat a que li posaren condicions d'esta classe... Li va retrucar en valentia, no? Exacte, li va retrucar i va dir: «Vols que xurem davant de Déu? Quidrem al bisbe de Girona». I davant del bisbe de Girona li va fer una promesa de matrimoni.
Una promesa de matrimoni que no va complir mai perquè ell té una relació de convivència en ella, a més en el Palau de la Saidia, que era el palau que tenia el rei... Del que estem veient imatges, disculpa, mentre estem raonant, perquè el Palau de la Saidia té molt a veure, este és el sepulcre, vegem la tomba, i en este seguit d'imatges, de fotografies dedicades a Teresa Gil de Vidaurre, apareix en un moment determinat, en efecte, aquest monestir del Cister, en arranc de l'heretat de la Saidia, i que tots coneguem, i que està en aquest seguit d'imatges. Bueno, així estem veient l'estàtua del rei Jaume, per a fer-nos també una idea que, en efecte, també l'estàtua se'l presenta com un home ben plantat també en lo físic. Aquesta és també la placa en memòria, i ara veurem, en efecte, la imatge d'aquest convent de la Saidia. En ella va tindre dos fills? Ah, sí, el tenim. Exacte, va tindre dos fills, va tindre Jaume de Xèrica, va tindre Pedro de Ayerbe, perquè Jaume I va començar a dotar de senyorius a Teresa Gil de Vidaurre. Anar a Begís, anar a Altura, anar a Xèrica, anar a Andilla, anar a Llíria, és anar a llocs on tenen molt present a Teresa Gil de Vidaurre, perquè va ser la seva senyora nobiliària, i els fills que va tindre Teresa Gil de Vidaurre van anar heretant tots aquests senyorius. A més, per a que la gent s'ubique, el Palau de la Saidia, el monasteri de la Saidia, estaria on avui tenim l'Escola Oficial d'Idiomes en el Llano de Saidia, a l'altra banda del pont de Sant Josep, on planta Fallana Jordana, allí és on tindríem, fins a finals dels anys 60, ixe convent, i allí és on ells dos fan una vida marital. Fins a que ell, com a bon home de fembres, continua en les seues aspiracions amatòries. I ell, ja tenint 54 anys, s'enamora de Berenguer Alfonso. I ell se dirigeix al papa de l'època, Clemente IV, per a dir-li: necessite autorització teua per a casar-me amb Berenguer Alfonso, en un procediment en el qual tots els reis cristians demanaven permís al papa per a casar-se. També era una dona molt atractiva, molt jove, també, i molt estupenda. I el papa li atorga aquest benefici al rei, o què? El papa se nega en redó, diguent-li, com és possible... Doncs ve per el papa, mira el que te dic. Com és possible? I és que, a més, ella se planta davant del papa per a defendre el seu dret. Si li serveix a vostè alguna promesa feta davant del Déu del qual vostè és ministre, vostè entendrà que a mi no se m'ha complit el dret i, per tant, cap altra dona pot ser dona. O sigui, que ella viatja a veure el papa i a explicar-li la situació, i el papa li dona raó. I sobretot, ell el que adueix és que ell no se casa amb Teresa Gil de Vidaurre perquè li han eixit unes erupcions cutànies en la cara que ell interpreta com un principi de lepra. Que poc senyor. I és per això... Clar, jo intento de veres no juzgar la història en els ulls del segle XXI, sobretot d'algo que va passar fa 9 segles, i una persona que segurament estava acostumada a fer i desfer, bàsicament podia haver posat aquesta excusa com qualsevol altra, perquè la veritat és que ell, en 54 anys, que per a l'edat de l'època ell hauria ser una persona de la tercera edat, en Berenguer Alfonso va voler donar-li el que no li va voler donar a Teresa. I què va fer Teresa? Teresa Gil de Vidaurre se conforma en que ell tinga tota una fila de fills il·legítims perquè ell no tornarà a casar-se mai més, ell ho torna a intentar en civil de saga, tornant a demanar permís al papa. I ella se recluïx en aquell lloc on havia tingut un palau, però que ella munta allí un convent de monges cisterciens, que és el monasteri de Gràcia d'ell o de la Saidia. Havent vist el cos incorrupte, moltes vegades l'Església... tinc que donar-nos una mala notícia. Segurament, quan nosaltres muigam, a les 4 hores vindrà una legió d'insectes per a donar-se el gran banquet en nosaltres. Però n'hi ha vegades, com en el cas de Teresa Gil de Vidaurre, que per determinats motius usa moixama i la fauna cadavèrica no se ceba en tot. Jo pensava que estava momificat d'alguna manera. No, de manera natural. D'una manera totalment natural, i moltes vegades l'Església a determinats personatges li ha atribuït
característiques científiques precisament perquè en la seva incorrupció no han sigut atacats per aquesta legió de bactèries o d'insectes que segurament ens visitaran els dos quan ens toque l'hora. Sí, perquè Sílvia absolutament no se li acostarà els insectes, es quedarà també... Bueno, o mos incineraran, vés a saber lo que passarà. A mi ja que més me dona ja. Exactament, d'una volta ja te n'has anat a l'altre barri. Ella exercís durant un temps com a reina legítima, té aquests dos fills, ella lluita molt per els seus fills perquè són hereus del rei Jaume, per tant, és una dona que se mostra valenta i molt decebuda, no? Perquè l'acompanya al rei en campanyes, en viatges i exercís de reina, no? Ella és una verdadera protagonista perquè ella se sent reina. Ella sabia que Violante d'Hongria havia sigut el seu verdader amor. Però és de veres que en esta dinàmica capritxosa del rei, ella decideix que ocupar el lloc que la història li ha donat i acompanya el rei en campanyes, pràcticament l'acompanya en totes les tendes en les quals ell estableix la seva línia de frontera, però el seu destí estava més que marcat, igual que la ristra d'amants que venen després. Però ella se va creure el seu personatge, ella se va creure reina, i com havem vist ahir, és de veres que en aquest cos incorrupte, que durant moltíssim de temps estagué en l'altar major de la Seidia, tenen que traure-lo quan se produeix la invasió napoleònica, perquè la invasió napoleònica fa que s'assalte el convent de Belén, fa que se demolisca el Palau del Real, que se demolisca en un primer intent el Museu de Belles Arts en el convent de Sant Piu V, i quan acaba la invasió napoleònica la tornen a dur i ja en la guerra civil és emparedada en una casa d'Alboraya fins a que quan als anys 60 les monges del Císter se'n van a Benaguacil, s'enduen el cos i el tenen allí en la seva clausura en la cripta del monasteri que tenen en Benaguacil. Està en Benaguacil, sí. Aleshores. Una de les curiositats que també conta la història és que aquesta bona dona, sent ella, podríem dir, fundadora del convent de la Saidia, resulta que agafa un paper pràcticament de portera del convent, quan podria haver sigut abadessa i viure més còmodament. Guat també parla del caràcter humil d'esta dona, no? Efectivament. Ella, jo pense que sempre se sentís reina. Se sentís reina i no pensa que el seu destí estava marcat per una vocació religiosa. Llavors ella prefereix donar-li el protagonisme religiós a altres persones i ella, que no tornarà a veure a Jaume I després de que ella és rebutjada i després de que ella torna de Roma, després de demanar-li a Clement IV la protecció del seu dret, ella, com una dona abnegada, estarà en la porteria. No sé si pensant que alguna vegada tornarà la història a reconèixer-li el seu caràcter de reina, però tenint un segon pla en aquest convent, perquè les monges del Císter, ja t'he dit, que marquen a més una època en aquesta història monacal que tenim en València. Anem a conèixer una altra dona, en aquest cas Maria de Castella, és la reina callada, també va quedar decebuda, no?, del seu home Alfons el Magnànim. Este també era una bona peça, el Magnànim. És que, clar, Alfons el Magnànim, estem així en adjectius hiperbòlics, el conquistador, el magnànimo. A més, tenim que tindre en compte que València sols ha tingut 3 estàtues eqüestres, la del Cid en la plaça d'Espanya, la de Jaume I en la plaça d'Alfons el Magnànim i la que teníem del general Franco en la plaça de l'Ajuntament abans de que seguera substituïda per la de Francesc de Vinatea. Però, si tenim que trobar similituds entre la història de Maria i la història de Teresa, doncs bàsicament és l'haver-se casat en un personatge poderós en l'època i en el cas de Maria de Castella, a més, se trobem en una persona de talla menuda, també en una persona castellana, en un dels primers intents de fusió de les corones de Castella i d'Aragó, una persona que ha tingut, a més, una malaltia infantil cutània, el que fa que als ulls de tercers no siga la persona més atractiva que se puguem imaginar, però quan se produeix aquest matrimoni, jo pense que en permís d'alguns bodorrios multifestius que havíem tingut en València, el que se va produir de Maria i d'Alfons el Magnànim en el Palau dels Vilarraguts, posterior Acadèmia Castellano, avui
o té la història, varen ser els fastos que se recorden per els cronistes i a més se va dur a un papa per a oficiar allò, que va ser el papa Luna Benedicto XIII. Quin gran esdeveniment. Ella molt jove, també, pel que conten les cròniques. 14 anys, 14 anys tenia. Molt jove, i com hem vist en el retrato, en fi, agraciada, en fi, encara que el pintor li posa un poquet d'imaginació, com estem veient així, no ho era del tot. Bueno, total, que Alfons el Magnànim no va ser gens magnànim amb ella, en absolut, no? Aquí va partir a terres napolitanes i la va deixar, encara que, pel que sabem de Maria, va continuar exercint, diguem, els seus deures, era una dona molt conscient del que suposava, del que representava per al seu regne, no? Alfons el Magnànim va tindre clar que la corona d'Aragó li se quedava xicoteta i ell el que volia era aconseguir un gran imperi. I era aconseguir un gran imperi mitjançant conquestes en territoris d'ultramar en el Mediterrani. Malta, Còrsega, Cerdanya, Sicília, és dir, engrandir la corona d'Aragó però mirant a terres itàliques. I això fa que les arques de la corona d'Aragó, que estan tremendament deprimides, ell era un tio listo. Era un tio listo perquè ell sap jugar les seues cartes i ell diu: jo no tinc diners per establir una armada que posar en l'auia, però en canvi tinc algo que l'Església persegueix en obsessió. I és una col·lecció de relíquies magnífica, entre la qual està el Santo Cáliz, estan les cadenes del port de Marsella, i jo dic, jo vos vaig a demanar un préstec, vos deixem prendre la meva col·lecció de relíquies, que no n'hi ha altra en tota la cristiandat, i això serà garantia de devolució del préstec. Alfons el Magnànim no tornarà mai aquests diners, i és per això per lo que avui tenim en l'aula capitular de la catedral, propietat de la diòcesis, i se Sant Calce, algun dia parlarem del Sant Calce, què és el que n'hi ha d'història, de llegenda, què és el que n'hi ha darrere d'eixa copa, però Alfons el Magnànim és el que la deixa definitivament en València i ell se'n va a terres napolitanes. I què és el que passa amb Maria de Castella? Que se troba en un marrón per al qual ni estava ni li s'esperava, perquè ella té que governar en mà firme una corona d'Aragó, primer des del Palau del Real, després des del Convent de la Trinitat. A més, és que és molt graciós, perquè ella, que era una persona en una mentalitat un poc beatífica, quan entra en el Convent de la Trinitat se dona compte de que els trinitaris eren segones files de famílies poderoses de València que no tenien cap intenció de viure una vida monacal i podeu imaginar-se que allò era un parque temàtic de moltíssimes coses, no? Llavors ella se'n va a un lloc que tu vols molt, que és Gandia, agarra les clarisses de Santa Anna de Gandia, se les du allí i als trinitaris els envia a pegar una volta, i és per això per lo que avui se trobem que un convent... Per què feien tan mala vida els trinitaris? M'estàs posant-los un poc de mala fama. Bueno, anem a veure. Segons conta la història, no? Tot el meu respecte als trinitaris, perquè a més ells, junt amb els mercedaris, eren els que feien redenció de cautius. A Cervantes mai en la vida haverà tornat a Espanya, sinó haverà segut, perquè trinitaris i mercedaris se n'anaren a Oran a pagar el seu rescate per a què tornarà així. Aquells trinitaris de València sí que n'hi havia aquells trinitaris de València eren jocosos, i la mentalitat de Maria de Castella no tenia res que veure en aquesta interpretació d'eixa realitat religiosa, i ella viu en una quasi clausura en ells, però el més important de Maria de Castella és que, seguint una persona en unes condicions físiques no massa rellevants, una persona sense preparació, ella va demostrar i se converteix en una de les governants més volgudes de tota la història de la Corona d'Aragó per la justícia dels seus dictàmens, per l'afecte en el que tractava els més dèbils. Quan hi havia alguna història en la que ella tenia que mediar entre una persona noble poderosa i una persona del carrer, ella se mantenia equidistant, i és per això per lo que al final de la història ella ha aparegut com un personatge que, no esperant-se perquè no havia tingut una tradició de preparació prèvia, s'acaba convertint
en una dona repudiada per Alfons el Magnànim, ella no tornarà a veure-lo a ell tampoc. I no torna mai a veritat. Establixen una relació epistolar en la qual ella contínuament li pregunta quan va a tornar, però ell té una ristra d'amants, Lucrecia Laño, Giraldona de Carlino, fills il·legítims que al final acabaran heretant Nàpoles, i de fet ell en el seu testament s'olvida de Maria de Castella i testa en favor del seu germà Juan. Juan II el Grande. Esta Carlino té també Bueno. ben guanyada fama, també, com a amant d'Alfons el Magnànim, com una de les amants italianes d'Alfons el Magnànim. Bueno, deprenem de la història contada així en llenguatge popular i de manera, en fi, cordial i sempre en una broma, però la veritat és que ens endinsem en una història que durant aquests dies, ja que has mencionat, a la meva estimada la Safor, està tenint lloc allà, concretament a Oliva, la reivindicació d'un dels plats més populars de la Safor i de la Marina, com són les coques, en les seves diferents variants, perquè n'hi ha moltíssimes, i hi ha tota una sèrie d'escrits encapçalats per el president de les Corts, Enric Morera, Oliver, ell i Saforenc també, que explicava, jo ho dia de manera de broma, però hauríem d'anar els valencians tal volta algun dia a la UNESCO i els italians a Nàpols, allà precisament ja que estem entroncant en Alfons el Magnànim, a explicar-los que la pizza la van portar molt presumiblement els valencians en forma de coca cap allà, eixa manera de fer en una massa pareguda a la del pa, col·locar-li tomata, etc. Bueno, total, que ens copiaren els italians la pizza. Això també ho haurem de contar algun dia, no, Salva? Riu-te de les rivalitats. A més, jo tinc la sort de que passe part de l'any en Xàbia, part de l'any en Dénia. Riu-te de les rivalitats futbolístiques quan es tracta de demanar la denominació d'origen d'on se fan millors coques. Pedreguer, inclús, clavat per a dins com Xaló, Llíber, Alcalalí, Orba. Perdona, això sí que és la zona cero de la reivindicació pàtria. No ens clavem en problemes. Allà conegudes com bollos. Que bonica és també la gastronomia i com reflecteix també la nostra història i les nostres tradicions. Així és. Bueno, pues espero que s'heu passat tan bon rato com nosaltres en companyia de Salva Raga. Fins la pròxima setmana, si tens un rato, a contar-nos més anècdotes i curiositats de la nostra història valenciana. Salva, com sempre, un plaer.